Hola de nou. Com esteu? Avui us parlarem d'una de les epidèmies més mortíferes a Europa després de la pesta negra, el còlera del segle XIX. S'estima que la malaltia es va endur la vida d'uns 10 milions de persones d'Europa i d'Àsia. El còlera és una malaltia ocasionada per la bactèria Vibrio cholerae. La malaltia es transmetia pel consum d'aigües contaminades i en un temps en què les mesures d'higiene, com us podeu imaginar, no eren les mateixes que ara, era molt més fàcil que aquesta s'estengués ràpidament. Els símptomes que presenta la malaltia són la deshidratació per una forta gastroenteritis que no podien controlar. Avui en dia, gràcies a les vacunes, als antibiòtics i a la hidratació a través dels sèrums intravenosos, es pot combatre molt més fàcilment. A Calafell havien patit epidèmies de còlera anteriorment. L'última havia estat l'any 1885. L'any 1911, però, el brot va ser molt més virulent. Aquest brot s'inicia al Caucas, des d'on havia passat a Rússia, als Balcans i posteriorment a Itàlia. Al Penedès, la malaltia arribarà des d'Itàlia al juliol del 1911 a través del vaixell Estela Ida, que va desembarcar al port de Sant Salvador carregat de mercaderies per realitzar botes. Al municipi del Vendrell es feien botes en aquesta època. Els primers afectats van aparèixer al cap de pocs dies de l'arribada del vaixell. I a poc la malaltia es va anar estenent per les viles del voltant. És molt probable que els primers afectats de Calafell es contagiessin en visitar el mercat comarcal del Vendrell i que posteriorment encomanessin la malaltia als seus veïns. Malauradament, la malaltia a Calafell va afectar especialment als infants. En van morir 12 de persones, de les quals la majoria eren infants. També va morir el rector del poble, que en aquell temps era el mossèn Ramon Guinovart. Les persones que estaven en contacte amb els malalts habitualment eren les famílies més properes, el metge i el mossèn. Amb tot, Calafell no va patir tant com altres pobles veïns, ja que el contagi de la malaltia no va ser mai ocasionat per beure aigua contaminada, sinó per contacte amb malalts. Quan la malaltia arribava a contaminar les aigües, llavors la mortalitat era molt més alta. I això és el que malauradament havia passat al municipi del Vendrell, on van morir 114 persones, ja que les aigües dels pous del Tomoví es van contaminar quan la gent malalta anaven a rentar la roba a les fonts i bases del Vendrell. Com van aturar i combatre aquesta epidèmia? D'una manera semblant avui en dia, amb confinament de malalts, desinfecció de cases, hidratació de malalts, però el principal problema era la manca d'higiene. La malaltia no es va aturar fins que no van procedir a desinfectar els dipòsits d'aigua de les fonts del Tomoví. I a Calafell, què va passar? Com és que no ens va afectar tant l'epidèmia com al Vendrell? Doncs perquè aquí ens arribava l'aigua provinent dels manantials de Santa Oliva des de finals del segle XIX. De fet, l'arribada de l'aigua potable a Calafell va ser un dels grans projectes del senyor Antoni Samà a través de la Societat de l'Aqüeducte Vilanovès. Aquesta societat s'havia creat específicament per explotar la conducció de les aigües potables de Santa Oliva, juntament amb un amic i soci que es deia Manuel Tomàs. Per poder finançar l'obra necessitava una inversió molt gran i hi havia la necessitat que un mínim de cases de Calafell volguessin comprar l'aigua a perpetuïtat. Això es va proposar a l'Ajuntament i 25 famílies de Calafell van decidir invertir en aquesta millora significativa per la qualitat de la vida del poble. L'any 1878 s'inaugurà la font de la plaça de l'Església, al costat de l'Ajuntament, i a sobre hi van col·locar una placa commemorativa de l'esgotada d'aigües. L'epidèmia s'anirà retirant a les acaballes de l'estiu, ja que la bactèria necessita de l'escalfor per reproduir-se millor. De fet, a finals de setembre el brot ja havia desaparegut pràcticament. El còlera de 1911 va ser, segurament, la darrera gran pandèmia que va afectar Europa abans de la mal anomenada grip espanyola del 1918 i de l'actual Covid-19, evidentment. Com podem veure, és evident que la situació actual no és tan excepcional com ens podríem imaginar. I de fet encara ens queden molts reptes científico-mèdics per poder superar. Espero que estigueu bé, que us pugueu cuidar i quedar-vos a casa tot el temps possible. Fins a la propera. Adéu.